Jo sóc la Judit i fa 4 anys que realitzo voluntariat a l'Associació de Nens amb Càncer. La meva principal tasca és de suport en esdeveniments i festes, ja sigui venent gorres o ja més, si es munta la taula de FANOC, doncs, el merchandising que tenim i tot això, llavors seria més que res la venda de tot això, o nosaltres també fem detalls que serien per a aquestes bodes, batejos o comunions. A mi, la meva principal motivació en el voluntariat va ser, a part del meu entorn familiar, jo estava estudiant nutrició humana i dietètica i dintre la carrera i dintre les pràctiques i tot el que fèiem, em va obrir els ulls de cara a que hi havia moltes persones que necessitaven ajuda o necessitaven un suport, no ajuda, és simplement un suport. Penso que és totalment compatible poder fer el voluntariat, ja que jo estudio, treballo, tinc temps per estar amb els meus amics i a més tinc temps per fer el voluntariat. Llavors, és totalment compatible i a més és una experiència que t'omple molt. La imatge que tenia dels nens amb càncer no és que hagi canviat, perquè jo ja anava amb una perspectiva de més o menys com hauria de ser. El que potser sí que ha canviat ha sigut com els altres veuen aquestes persones, perquè moltes vegades es veuen que fa pena i realment no, són nens, no són nens. A nivell general i des de la meva experiència, jo crec que és molt important fer voluntariat, ja que a part de que t'omple molt com a persona, tu també estàs ajudant amb algú altre. És que t'aporta, és que no té una explicació, simplement t'aporta i això com a persona t'omple molt, llavors és el que més he après, que donant rebo jo molt.